Que no penses anar cap a casa? Sí, ara venia. Què feies? Res, em volies comprar. Però si ja has descombrat. No ho volia repassar. Fidel, què et passa? Res. A mi no m'enganyes. Estàs bé? Fidel, a mi em pots explicar el que sigui. He estat un imbècil. Què has fet? Però una cosa ha portat a l'altra i no ho he pogut aturar. No sé com he pogut arribar tan lluny. T'has embolicat amb una altra dona? No és res d'això. Aleshores què és? El Paco. El Paco? Què passa amb el Paco? El Paco hi veu. Com vols que hi vegi? Sí, al principi era cec de veritat, però va recuperar la vista i no va dir res a ningú. I jo el vaig enxampar. I em va demanar que callés. I ho vaig fer. Vol estafar la companyia i hem quedat que anirem a mitges. Però tu t'has tornat boig o què? Tu saps com està patint la Cecília? Com t'has pogut callar una cosa així tot aquest temps? Hòstia, necessitàvem els diners i m'ha semblat la millor manera d'aconseguir-los. Els diners es fan treballant, Fidel, no amb una estafa com aquesta. Tu saps el que pot arribar a passar-vos si us enganxen? Ja ens han enganxat. Què dius? El pèrit diu que té proves i que ens pot caure el pèl. Parla de presó i tot. No ho puc creure. Sí, però diu que si delato el Paco a mi no em passarà res, que només he de signar una declaració jurada i el Paco carregarà amb tot, ell sol. Doncs ja saps el que et toca. A veure, no li puc fer, això. Que no li pots fer? El Paco ha enganyat a tot el barri. I el que és encara pitjor, la seva dona i el seu fill. Tu saps com ho han passat de malament des que vau tenir l'accident? No tinc cap dret a dir... Deixa't estar de drets, Fidel, que fins ara te'ls has passat pel cul. Escolta'm bé, Fidel. Si no delates el Paco, et juro que ja ens has vist prou, a mi i al Ventura. O et delates, o et deixo.